choir is one of a big handful of famous symphonic choirs in the world. And actually, you know, Spain has 3 or 4 great symphonic choirs. And our job with Orfeo Català is to try to be number 1. Crec que l'Orfeó Català és l'entitat musical més important del país per la seva història. Perquè, clar, tenim més de 125 anys d'història actualment i després per tot el motor generador de música que ha provocat com a Orfeó, com a vida de cant coral i després com a sala de concerts que permet que vinguessin les millors orquestes, els millors pianistes, els millors músics d'aquest país i poder-los escoltar a casa nostra. Gràcies. Seiem, sisplau. El procés de muntatge d'una obra comença amb la lectura amb solfeig de l'obra i poquet a poquet anem avançant. En funció de la dificultat, ho treballarem fins i tot per cordes, separadament en parcials, que se li diu, o directament llegim. Hi ha un nivell de lectura molt bo a l'Orfeó Català, per tant, moltes vegades ja et donen una partitura que potser no has vist mai i directament comença a sonar, que és com màgia, no? Jo, que al principi ho trobava supermàgic, no? De pensar que cadascú està cantant una cosa diferent i pum, quadra. A partir d'aquí es va corregint, es va millorant, es va afegint la lletra, el text, i quan ja tenim la lectura preparada es treballa el caràcter que li vulguis donar a l'obra, ja se li posa el sentiment o se li posa les dinàmiques que requereixen. No hi ha producció igual, no hi ha assaig igual. Cada moment que nosaltres experimentem amb la música ens està projectant emocions, ens està demanant que donem coses que en cada moment seran diferents. I, evidentment, el poder fer certes produccions o inclús en determinades peces hi ha determinats acords, determinats moments que provoquen unes sensacions internes espectaculars. Notes tot el cos vibrant per aquell harmònic o perquè has arribat a assolir aquell tipus de moment en la peça. Hi ha tota la part d'esforç important, de treball i de disciplina de la veu, del control de la veu. Després hi ha el moment final, de treball final d'una producció que ve donat de com el director t'acompanya o d'alguna manera t'està reclamant certes coses que estan fora del que és ja la mateixa peça. Jo personalment no conec cap altre cor que tingui una sala de concerts feta a mida per ell. Aleshores, crec que és un fet bastant insòlit i, de fet, la majoria dels directors d'orquestra que venen aquí queden estabornits que això hagi estat construït per un cor i no per una orquestra. Això és un fet molt singular i ens identifica molt, no? Okay, now I need crazy eyes. And I need fa, set, and then subito, ba ba ba! Okay. I was very attracted by the energy of the people. If I give a lot of energy in rehearsal, and I famously give a lot of energy, I need people who will give it back to me, so that we grow together. Orfeo Català sounds very different from my other choirs. Why? It's 2 reasons. We have the great luxury that everybody gets a singing lesson every week. In London, my choir, they each get 4 singing lessons a year. Here, 40 a year. And we hear that, the vocal quality of each singer. The tradition here, the sound of a choir, in Catalonia and in Spain is so different from where I come from in the north of Europe. So I hope what we have is the perfect mixture. Southern energy, southern flair, southern love for life, and a little bit of northern discipline. Quan nosaltres això ho portem en fora perquè tenim actuacions a nivell internacional és una cosa òbvia. El plaer de poder cantar al Royal Albert Hall, com vam fer fa un parell de temporades, o el poder fer concerts a França, a Toulouse, que n'hem fet, o a Itàlia,
o a la Xina, ens permet comunicar la nostra cultura i veure, per exemple, quan es va anar a Xina a cantar cançons xineses, poder transmetre emocions, jo crec que és quelcom impressionant i fer-ho amb la música. I d'alguna manera, quan nosaltres marxem fora, fem d'ambaixadors d'aquestes emocions, no? So we are very interested in making sure that we sing in Munich, that we sing in Luxembourg, in Paris, in London, so that everyone knows who we are. And that's partly my job and partly why I came here. L'Orfeó sabem que som més o menys patrimoni en el sentit del cant coral de Catalunya com a referència, com a casa mare, i hem de ser un cor inclusiu. I un cor que també abordi els repertoris més innovadors i més, diguem-ne, simfònics, més importants, i alhora hem d'estar a prop de la gent. I crec que això ho hem de fer mitjançant concerts per tot el territori, no? I que la gent pugui conèixer-nos i entendre que l'Orfeó Català també fa un paper de difusió i de germanor. Doncs crec que també tenim una responsabilitat per intentar fer la feina el millor possible, per difondre el cant coral arreu del país i per ser com eix motivadors de la resta de corals.